Versió estiu, amb Emma Aixalà. 902 477 100. Comença el concurs de l'Albert Vico. Albert! 902 477 100, un banyador i a l'aigua petós. Exacte, 902 477 100 per concursar i sobretot per guanyar un superpremi. Entre tots els que participeu i encerteu, sortejarem unes sabatilles esportives Múnich. Bravo! Que us enviarem a casa vostra. Bravo! Xulíssimes, glamuroses. Còmodes. Poca broma, que no es pot ser més fashion. Les sabatilles Múnich són el calçat oficial del Festival Castell de Peralada. És pur glamour. I les podeu guanyar, però tranquils, si falleu, no passa res. També teniu premi, perquè tindreu una remulladeta que ve molt de gust des del trampolí que hem preparat aquest estiu a la planta 15 de RAC1. Per tant, valents 902 477 100. Doncs la Pilar és la primera valenta. Pilar, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Portes banyador o biquini? Jo biquini, sempre. Biquini. Et deixo en mans del Vico. Vale. Hola, Pilar, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Molt bé. Nerviosa? Sí. Sí. Ara ho estaràs més. M'has de dir, Pilar, quina paraula queda amagada en aquesta cançó? La filatelia no está muchas con sus rarezas de color y variedades. Ah, ja està. Ho sé, Pilar, sé que no t'agraden els concursos fàcils i que aquesta vegada és massa fàcil. Què nos da la filatèlia? Ostres, és que no he sentit bé la filatèlia. Jo tampoc, Pilar, jo no he sentit res. Llàstima. Què vol dir llàstima? Que no ho has sentit bé. Aviam si això ho sents bé. A l'aigua! Vale. Albert! Però escolta, una mica de respecte. Però sí, tot el respecte del món. Passa que no Pobre podem, Pilar, no un podem petó, estar Pilar. tota la tarda amb la Pilar. Jo no Ella tinc ho res a veure amb això, En fi, l'Òscar, veurem què passa. Òscar, bona tarda. Hola, bona tarda. Des d'on truques? Des de Castelló d'Empúries. Al Vico, què te vas? Òscar, bona tarda. Bona tarda. A que tu has agraït que engegui a la Pilar l'aigua perquè així tu la pots encertar? Sí, Veus? me'l tornes a posar, sisplau. Home, per tu el que faci falta, escolta. La filatelia no está muchas con sus rarezas de color y variedades. A veure, Me'n vaig a l'aigua directe. No, l'aigua ja està, no passa res. Òscar. Ha marxat, l'Òscar? Sí. S'ha tirat. Fent moda. Veus? Perquè després em fotis bronca i em diguis que a la gent no li agrada anar a l'aigua. Si estan encantats, si truquen per això. Aviam què ha fet el Víctor. Víctor, Sí, hola. estàs aquí, Sí. No saltis. Espera't un moment. Víctor, Sí, des d'on truques? des de Barcelona. Des de Barcelona. Tu saps què és la filatèlia? Sí, lo dels sellos, no? Sí, exacte, lo dels segells. Et torno a posar la cançó. Aviam què ens pot donar la filatèlia. Escolta. La filatelia no está muchas con sus rarezas de color y variedades. Com ratlla aquesta cançó ja, A veure, per Víctor, favor. què ens dona la filatèlia? Muchas... Digues Víctor, alguna cosa. Quan t'engegui a tu, al següent li donaré una pista, però a tu no, Oh, que dolent. Li diu a la cara. Perquè les pistes són cada 4, això és una norma no escrita dels concursos. La filatèlia nos da... Nos da... Muchas... Va, Víctor, tu pots. És per avui, Ni idea. Doncs vinga, l'aigua, no passa res. Adéu. Adéu, Víctor. I donem la benvinguda al Daniel. Daniel. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Des d'on truques? Des del Prat. Des del Prat. Ets molt afortunat perquè em sembla que et toca una pista, I no només això, sinó que fa veu que ho sap, no caldrà la pista, oi, Daniel? A veure, tinc una mica d'intuïció, però a veure, Ep. deixa'm la pista. A veure, la pista és que té alguna cosa a veure, potser, amb una monja. Amb una monja. Sorpreses de monja i sorpreses. Aquest tio és bo, aquest tio és bo. A veure, comprovem-ho. La filatelia no está muchas sorpresas. Bravo, Daniel. Tens el número 1 per unes fantàstiques Múnich. Molt bé, Daniel, coneixies la Molt bé. cançó, no? L'himne de la filatèlia. Sí, i tant, i molt tant. bé, segur. De tota la vida. Apunta que tens el número 1, que pots guanyar unes fantàstiques Múnich, D'acord, gràcies. I sobretot, si les guanyes, a l'hora d'anar a l'aigua te les treus, com ara. Adéu. També l'engegues a l'aigua. Mare meva. Maite, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Des d'on truques? Des de Torrelles de Llobregat. Molt bé. Ganes de posar-te unes Múnich o ganes d'anar-te'n a la piscina?
Mira, les coses. Les dues coses. Et deixo en mans de l'Albert Vico, aviam què Maite, passa. bona tarda. Hola, bona tarda. Què vols, una fàcil o difícil? Fàcil? Et prometo que és la més fàcil del concurs d'avui. Sí, Ai, clar. que bé. I Et ens posaré ho hem de una cançó. creure. Només m'has de dir qui la canta Només. i com es diu la cançó. Un petit detall que me n'he oblidat. La cançó està al revés. Al revés. Ai, espera. Que sí que és fàcil? No és fàcil, però la No, és veu, molt difícil. la veu es podria... Cantava un home. Es podria identificar. A veure, Maite, tu qui creus que era el cantant d'aquesta cançó? Jo, és el meu compleanys avui. Ah, mira. És el teu aniversari? Demostra-ho. Sí. No, perdona, demostra-ho. Quin dia és avui? El dia 7. I quants anys fas? 69. Molt bé, felicitats! Bravo! Faig un número eròtic. És un número eròtic, sí, ja tens raó. Maite, a veure, escolta la cançó que després et vull fer una pregunta, va. Aviam, va. És molt fàcil, és molt No és fàcil. fàcil, Em però fana vaja. molt, però no hi caic, no. Maite, doncs la pregunta... Bueno, primer de tot, que tinguis un dia fantàstic del teu aniversari, eh? Sí, Moltes senyora. gràcies. I dit això, Maite, a casa teva, els glaçons, amb què els feu? Amb aigua. Doncs vinga. Cap a l'aigua. Hola, Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda, Albert. Com estàs? Bueno, estem passant calor. Passant calor. No No ho diguis, això no ho diguis. Jordi, des d'on truques tu? De Sant Feliu de Guíxols. Sant Feliu de Guíxols. I tu fas veu, i a més fas cara, que ho saps. Sí, bueno, Veu? m'ha sonat cara la segona vegada que l'ha posat, sí. Clar. Ai. A veure, Que sigui- qui diries que és? El Gangnam Style. Un moment, Jordi, perquè també m'hauries de dir qui la canta, però espera. PSI. Ai, pobra. PSI. Pobra Jordi. Doncs Jordi ni és Gangnam Style ni és PSI. A l'aigua, adéu. Home, pobra. Li has fet creure que l'havia M'encanta. encertat. Mira, un Albert contra un altre Albert. Albert, bona tarda. Bona tarda. Des d'on truques? Mataró. Fes-te el xulo com el d'abans, com el Jordi. Bueno, ni idea, però per dir algú, a mi em sembla que és la Montserrat Cavaller. Montserrat Cavaller. Un moment. Albert. A veure, tenim no clar... s'entén res. Tenim clar que és Montserrat Cavaller, ja ho has dit tu, però quina cançó? Claríssim. Jo què sé, el Pito Pito Colorit. Pito Colorito. Ja, mira. Albert, Montserrat quina Cavaller edat tens tu, Pito, Albert? Pito, colorito. Com? Quina edat tens? 41. 41. Vas estudiar química? Què dius ara? Què em fas aquesta pregunta? H2O què seria? Aigua. Doncs vinga, adéu. Adéu, Albert! I donem la benvinguda al Gerard. Aviam si ens pot treure d'aquest cul de sac on t'hem anat a parar. Hola, Gerard, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona Veus? tarda. Quina energia. Com es nota que ho saps? Des d'on truques tu? Des de Santa Perpètua. Santa Perpètua. A veure, vols tornar-ho a sentir o ja ho saps? Tornem a sentir. Tornem-ho a sentir? Va. Vinga, va. El Gerard, jo ho sé això, el Gerard ho Mira. sap, es nota. Tu creus que el cantant és Rafael, pot ser? Sí, és Rafael. Molt bé. I la cançó? La gran noche. Bravo! Bravo! Digues que sí. Es un día especial, hoy saldré por la noche. Gerard, moltíssimes gràcies. Tens el número 2 d'aquest concurs, que és estrany. Fa un quart d'hora que estem fent concurs i només hi ha 2 persones que han accedit a un número. Sí. 50%. Sí, tens el 50% d'opcions. De fet... Una pregunteta, el sí. resultat quan el direu? Ho has d'escoltar. Tu has d'escoltar RAC1 tot el dia. Penses que En ho un direm quan tu minut, vulguis. en un minut, Gerard. D'aquí res. Una abraçada molt gran i gràcies per participar. El Gerard no li hem comentat, Gerard. A Digue'm. l'aigua. Vale. Pobre, també. Rabiada. 2 participants, el Daniel i el Gerard. És molt trist, no?, fer un Qui sorteig de dues s'emporta? persones. Sí, ja ho saps. que és molt ja t'ho vaig dir difícil. l'altre dia, que és injust aquest concurs. Però vaja, a tu t'agrada fer-lo Vols i que als ho posi oients més veig que fàcil? també els agrada. Quants concursants tenim? 2. és molt Un trist. i 2. 2. Doncs va, a veure. Qui s'emporta les Múnich? Un o 2? El número 2, el Gerard. Doncs Gerard, les Múnich per tu. Felicitats. Nosaltres anem a publicitat i tornem, que hem de resoldre el dubte de la setmana. Fins ara mateix.